Thank you.
Bon vespre i bon any nou. Que aquest any sigui molt millor que el que hem passat i que precisament aquest concert serveixi per procurar això, que tots nosaltres tinguem aquesta energia necessària per poder passar aquest any i poder anar endavant en tots els sentits. I, com dic, quina millor manera, doncs, a través de l'emoció, de l'energia, dels sentiments. Un agraïment molt especial als amics de la ciutat de Granollers, que ens ha permès poder fer aquest concert a Granollers, també a l'Ajuntament de Granollers per les facilitats que posa, també en què puguem disposar de les sales i també pel recolzament que aquest projecte jove, d'aquest jove projecte orquestral, vagi també tenint una continuïtat important dintre del nostre país. Hem començat amb un vals d'Strauss, Veus de primavera, i ara continuarem amb una sèrie d'obres per soprano solista i duet de sopranos. Vaig a buscar, doncs, una de les soprano solistes. Fins ara. Irene Arquillué, soprano solista, interpretarà juntament amb l'orquestra primer una ària de Joshua, de Georg Friedrich Händel, i després una altra ària que s'anomena Il faut partir, de Gaetano Donizetti, que és de l'òpera La filla d'Urlogimó. Thank you.
Seguidament, també tenim la soprano Laura Crespo, que juntament amb l'Irene Trilloé farem, interpretaran, acompanyats de l'orquestra, dos duets, un d'ells de l'òpera Les noces de Fígaro, un duet famós que es diu Sul Aria, de Les noces de Fígaro, de Mozart, i seguidament el duet de les flors, un altre duet que és molt conegut i que segurament també us sonarà, que és meravellós, el duet de les flors de l'òpera L'Acme de Leo Delibe. Thank you.
Bé, continuem ara amb més obres de la família Strauss, ja que doncs, és tradició també doncs, fer un concert amb les obres de bueno, la família Strauss, del Johann Strauss, Joseph Strauss, pare, fill, etc. No? Un concert doncs, que s'ha creat tradició, de fer-lo a Viena, etc. No? M'agradaria per això en aquest moment també donar l'agraïment molt especial per tots els col·laboradors, famílies i altres persones que no són familiars, però que també estan implicadíssims en el nostre projecte i que l'estan fent créixer. Cada vegada som més els implicats, cada vegada som més músics. Aquí, a la Jove Projecte Orquestral, tenim músics de tot Catalunya, que ens congreguem aquí per fer el treball. I són estudiants de grau professional dels últims cursos o bé han acabat i també estudiants de superior. També tenim el goig també de que alguns d'ells estan ja estudiant a l'estranger i que quan estan aquí doncs s'incorporen també a l'orquestra. És a dir, que és una orquestra d'un molt bon nivell, un gran nivell, i també el format de l'orquestra en algunes ocasions també contempla el fet que hi hagin professionals de prestigi i de reconeguda trajectòria, alguns els podeu veure també doncs, aquí integrant en l'orquestra, que fan precisament aquest pas o aquest acompanyament pedagògic, si vosaltres voleu, però també d'experiència orquestral, perquè després això en els joves talents els hi serveixi com a pas, diguem, a la professionalització. És una de les idees i objectius també de l'orquestra. I la més important, hi ha una gran relació humana entre tots, és a dir, l'orquestra la formem encara que hi hagi lideratge que pertany a algú, no? Però el que és important és que hi ha la implicació d'ells mateixos. El treball el fem entre tots, inclús fins i tot les propostes musicals, però el treball també d'organització i de fer créixer l'orquestra i de poder fer els concerts també ve d'ells. I aquesta és la singularitat de la nostra orquestra. I evidentment doncs, això, l'agraïment a les persones, famílies i també gent pròxima a l'orquestra. Vull dir, podia començar a dir noms, l'Eduard, el Carles, moltíssima gent, el Ramon, moltíssima gent que estan al peu del canó, al meu costat i al costat dels joves. I també molts altres joves d'aquí, que també podria dir molts noms, que estan al peu del canó per tirar endavant el projecte. Moltíssimes gràcies, volia fer aquest incís amb això. Continuem, doncs va. Marxa egípcia de Johann Strauss. I després, ja perquè així no hagi de parlar de tots aquí, Pizzicato Polka, també de Johann Strauss.
Tan important és fer obres tradicionals que ens ha portat doncs, la història, no? Com els valsos d'Estau, que és una bonica manera de gaudir de la música, no? Però també és important conèixer el nostre patrimoni musical. I un dels objectius també de l'orquestra és això, anar donant a conèixer obres del patrimoni musical. En aquesta ocasió hem fet un petit incís, una petita mostra, però una cosa molt senzilla, eh? I que val la pena que ens serveixi de motiu també de reflexió. És una obra que tots coneixeu i que ja s'ha convertit en un símbol, no? De la nostra música. Música tradicional. Una cançó popular tradicional que tots coneixeu i que es canta moltes vegades, a més es toca en moments tristos, però realment és una petita cançó que parla precisament del naixement, i de l'esperança. No? I si em permeteu, d'una manera improvisada, després he sentit la melodia i ja està. Bueno, quan us llegeixo una miqueta la lletra, ja sabreu de què es tracta. No? Però fixeu-vos, coneixem la melodia, però la lletra hi ha moltíssimes estrofes. No? I si em permeteu, en llegeixo alguna perquè ara més que mai, tal com estem fent ja l'esforç a les escoles, no? Per parlar la nostra llengua, jo havia pensat, també nosaltres, també posem el nostre gra d'arena, doncs puguem recitar almenys alguns versos en català, en la nostra llengua. En veure despuntar el major lluminar, en la nit més ditxosa, els ocellets cantant, a festejar robant, amb sa veu melindrosa. L'àguila imperial s'envola cel a dalt, cantant amb melodia, dient Jesús és nat, per treure'ns de pecat i dar-nos alegria. Respon-li lo pardal, avui, nit de Nadal, és nit de gran contento. El verdum i el lluer diuen cantant també, oh, quina alegria que sento. Thank you.
Aprofito, doncs, per acabar aquest concert, una obra que és una obra important del repertori aquest, doncs, de cap d'any, que és el Danubi Blau, de Joan Estaus.